la que hay.
rotllo, ho heu fet meravellosament. I ara tenim també el grup de percussió Dinos, que són un grup de músics formats pels pares i mares dels músics de la Colla de Diables del Prat, que per primera vegada aquest any també han participat al concurs de percussió de Barcelona. I ara veurem el que van fer en aquest concurs. Endavant! Dinos! Thank you.
dia poden ser una font d'inspiració i que mai és tard, que es poden fer coses molt grans. I ara, per fi, tindrem els guanyadors i guanyadores del premi del concurs de percussió de Barcelona. Tenim aquí el grup que més ho peta de percussió. I són nostres! La colla de diables del Prat! Thank you.
tot, eh? Voleu foc? Sí! Molt bé! Doncs anem a veure què passa. Benvinguts i benvingudes a la Cova del Foc! Aquest any l'hem titulat A Equalitatem! Igualtat! No som iguals davant del foc. No ens cremem si el toquem. No ens embriaga per igual l'olor a la pólvora. Si ens hem reunit aquí aquesta nit d'estiu, és que sí, sí, ens agrada el foc. A tots i a totes per igual. Amb l'espectacle de foc d'avui, la colla de diables del Prat dona mostra a la seva voluntat de dir prou a la discriminació social per motius de gènere, fent saltar, ballar i vibrar per igual a tots i a totes. Tots els d'aquí presents, salut, foc i que peti la plaça! Thank you.
futur. En el futur no hi volim, no hi volem prejudicis. En el nostre futur, el que fem ara no hi haurà diferències. Hi haurà equalitat. Elles sí creuen en les oportunitats de dones i homes per igual. I creuen en totes les diversitats de persones que existeixen de manera natural en aquest món. Thank you.
desitgem ser. Ens definim pel que fem i juntes ho aconseguirem. La diferència només ens pot fer més riques. Ae qualitatem! Digueu amb mi, sisplau! Ae qualitatem! No ho sento!
te metes.